que a veure, quan això es filmi al final, al ball final, ha d'haver molta alegria. I l'alegria vol dir bellugar els braços, que se'ns vegi amb els guants que tindrem, els guants blancs, aplaudir, el que vulgueu, però que el que sigui amb la mateixa direcció que tothom. Quan hi ha l'estribillo del crida, és bo aixecar els braços, dreta i esquerra, és fantàstic. Però hi haurà un moment que és quan el cantant diu crida, que farem el signe dels sormuts, que serà senyalar davant i amb les mans així, tancades, els dits tancats, com llançant des de la boca cap enfora el crida. No obrirem les mans, no farem això, perquè això seria anglès, no castellà, sinó amb la mà mig tancada, crida, així. Llavors per dir tu crida, que seria el crida, qui crida? Tu. Doncs tu crida. Aquest és el gest que hem de fer. Tu. Molt bé! Bueno, ara intentarem... Crida, qui el dia crida? Crida! Crida ben fort! Fins que tothom et senti, fins que la por se'n vagi del teu cos. Crida ben fort! Crida! Ni a la meitat dels objectius desitjats. No poso la por, convencin que estàs acabat. No deixis que trepitgin els fantasmes del passat.